a cap regidor ni regidora del grup de govern no li fa la més mínima vergonya que aquest pla ens n'haguem d'enterar amb aquest to i en aquest moment. El Pla Integral de Gestió dels Boscos és una pregunta molt seriosa perquè trobo una deslleialtat institucional increïble cap al mateix Ajuntament, que això hagi funcionat així, perdonin, però em sembla que tenim molt dret a enfadar-nos molt. Escolta, alcalde, perdoni, el 2013, si em permet, el 2013 vam fer nosaltres la primera xerrada de biomassa aquí, en aquest poble, a Castellar del Vallès, que vam convidar un regidor de Caldes que expliqués el concepte. Hem presentat manta vegades propostes, mocions, propostes en obert, propostes en tancat, trucades, hem presentat al·legacions als pressupostos en aquest sentit. I ara ens expliquen que ja ho tenen tot fet i que si un cas ja ens ho explicaran. Perdonin, entenguin que aquesta és una deslleialtat institucional que ens ha de saber molt greu. Escolti, ens hem entès al Consell Comarcal, alcalde, en aquest tema. Hem portat molts cops. Ho sento, però ho sento. Hem mantingut moltes taules de treball amb les quals els hem donat suport per activa i per passiva. Els estem donant suport i estem treballant allà on ens demanen de manera molt discreta. Ho saben, en molts temes. Perquè la nostra voluntat és de fer polítiques en aquest Ajuntament i que passin coses. Escolti, permetin dir-los que estic especialment enfadat i especialment molest per aquesta deslleialtat d'enterar-nos d'un projecte que saben que considerem tan estratègic, tan important, que ja està redactat, que ja està parlat amb tots els agents i en els quals ens han mantingut al marge. Em sap molt greu, alcalde, però avui li havia de manifestar això. Gràcies.